Torna a ser aquí un any més l'espectacle del nostre poble, un projecte que neix del cor i que any rere any es fa realitat gràcies a l'esforç i la il·lusió de 25 artistes de Santa Coloma de Cervelló. Junts donarem vida a una història on el realisme i la ficció es barregen per emocionar, fer riure i fer pensar a tots aquells que ens acompanyeu. La família Villareta és molt més que un grup de teatre. És una veritable barreja d'edats, d'experiències i de maneres de viure al món on grans i petits compartim escenari, rialles i nervis. La festa comença el primer dia d'assajos i creix amb cada trobada, amb cada conversa i amb cada moment compartit. És en aquest camí on neixen les anècdotes, els records i les vivències que ens uneixen i que fan d'aquesta família teatral un espai únic i irrepetible. No descartem poder tornar algun any a fer teatre entre cirerers, amb els productors d'aquest apreciat fruit, en un entorn que malauradament està en procés de desaparició. Aquell espai era una escenografia immillorable, on el públic podia gaudir de la natura i del paisatge d'una manera màgica i especial. Els productors faran tot el possible per fer realitat de nou la representació de l'obra en un camp de cirerers, mantenint viu aquest vincle tan especial entre cultura i territori. Tot això és possible gràcies als pocs pagesos que encara resisteixen, autèntics lluitadors i defensors de la nostra pagesia a qui devem tant. Aquest espectacle és, en definitiva, una celebració de la cultura, de la terra, de la gent i de tot allò que ens uneix. Gràcies per ser-hi, per acompanyar-nos i per fer que un any més aquesta història tingui sentit. Creació i direcció, Josep Sàbat, Nano. Bon dia! Koeman! Xuta, Koeman i gol! Bon dia, colomins i colomines. I també a tota la gent vinguda dels pobles veïns del nostre estimat Baix Llobregat. Primer de tot, moltes gràcies per ser aquí a les càmeres de TV3. I a tu, Mari Pauet, la vostra presència ens ajuda molt a donar a conèixer la nostra festa. De veritat, moltes gràcies. Catalunya està de moda. La setmana passada, el Barça va fer història guanyant a Wembley la seva primera Champions. I d'aquí a ben poc, el 25 de juliol, viurem un moment únic amb l'inici dels Jocs Olímpics de Barcelona 92. Avui, Santa Coloma també brilla en llum pròpia, perquè celebrem la 7ª edició de la nostra Mostra de la Cirera. Una festa que ens uneix i ens omple d'orgull. És un autèntic honor comptar amb la presència del nostre molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Jordi Pujol, que ens acompanya per fer-ne la inauguració. Ara no toca. Seguidament, senyores i senyors, és per nosaltres un gran plaer presentar-vos les persones encarregades de fer el pregó de la mostra. Montserrat Cavaller i Antonio Rebollo, protagonista d'un dels moments més emblemàtics que viurem amb l'encesa del Pavete Olímpic de Barcelona 92. De Gramenet! Cervelló, Cervelló. No hi ha cirera millor que la de Santa Coloma de Cervelló. És un plaer estar aquí, en aquest edifici tan especial, la cripta, construïda per Gaudí, que ara ens fa gaudir a tots i a totes, oi? No, això és l'Ajuntament. La cripta està a la colònia Güell. Bé, visca la Fira de la Cirera! No, fira no. Mostra de la Cirera. Ai, bé, gràcies, Montserrat, per aquestes boniques paraules.
Senyor Antonio. Gracias. Buen día. Gracias. Ahora, espero que donde ponga el ojo ponga la flecha. Ahora lanzaré una flecha como inicio de las fiestas de este bonito pueblo. Y luego soltaremos una paloma como signo que lo es de este pueblo y de la libertad. Bé, ara tots junts ens dirigirem a inaugurar un lloc molt especial, la masia de la família Villareta, més que centenària i plena d'història, que ha estat testimoni de generacions de Santa Coloma de Cervelló. Serà aquí on podeu comprar les cireres acabades de collir i on també Mari Pau Huguet farà en directe l'entrevista al president de la Generalitat. Aquesta masia no és només el cor de la nostra mostra, sinó un símbol del nostre patrimoni i de la nostra tradició. Gent de Santa Coloma de Cervelló, sou molt bona gent! Mica en mica, a poc, tranquil·lament. Molt bé. D'acord, vagin-me seguint. Sí, correcte. Guàrdia, que té un paraigua, sisplau. Benvinguts a la masia de la família Villareta. No us penseu, que aquí no es ven cireres, és a la societat recreativa, Aquí no. Però se les farà. Però pagant, Regalar res de res. Vols dir que no s'han confós de lloc? Amb això de les Olimpiades de Barcelona. I els xampinyons, la gent va despistada. No? Trobo que s'ha tallit el xampinyons. Ai, però jo el trobo maco, Potser pensen que aquí regalen cirera, que aquí venen res de regalar. A comprar, cony! Ai, que tieta, que tenéis más barra, me cago en la mano. Bueno, venga, todo el mundo fuera del medio que encara atropellaré el culo. ¡Hòstia! El president! El senyor Pujol, bon dia tingui! La tele, mama, yo te curro, soy paraita profesional. Ay, bueno, ya me'n vaig. Hola, BTV. Autoritats sense circulin, sense rebutjar, sisplau. Atenció, sisplau. Hola, bon dia tinguin. Si no deixarà ningú... Soc l'Anna, encarregada protocol·lària de la Generalitat de Catalunya. La meva tasca és coordinar l'acte i l'entrevista que allò que avui amb el nostre honorable president Jordi Pujol.
gràcies per l'acollida. Bé, perdoneu, però això dels directes són, com ja podeu veure, molt intensos. I a més, amb el Barça, les Olimpiades, el president, tot això és una veritable bomba de notícies. Una bomba! Una bomba! Tothom a terra! Tothom a terra! Raquel, actua el protocol d'evacuació. Entès, Pere. Primer la canalla, després la gent gran, tot està... Calleu! Això sembla una escena del Titanic. Per favor. Estem en directe? Ha estat un simulacre. Sí, un simulacre. Tot correcte. Oi que és un simulacre? Sí, Estem en actiu. Sí, un simulacre. Bé, doncs, com deia, una espectacular bomba de notícies espectaculars per a Catalunya. Tu, deixa de filmar, hòstia. Benvinguts, passeu, que a casa meva és casa vostra. Gràcies per venir. Avui us explicarem, la meva germana i jo, el motiu de per què aquest any venem les cireres aquí a casa. Bé, el mercat central de Mercabarna és un desastre. Les cireres estan molt mal pagades. Per això provem a veure aquest tipus de mercat. Sabeu? Li penso dir mercat de proximitat. No. Clar. Mercat de quilòmetre zero. Claro. A què anàvem? Ah, sí! Benvinguts a la 7ª mostra de la cirera! Aquest any vendrem les cireres aquí, a la masia Cal Villareta. Bé, suposo que l'alcalde ja us haurà fet 5 cèntims, no? Collons, què és aquesta gentada? Jordi, ja veureu quines cireres hi ha. Les de Sant Climent són aigualides, però aquestes, dolces com la mel. Teresines, nenes, podríeu fer un pa amb tomàquet i pernil i el temps de vestir-me ja ho tindria fet? I tant, perquè fas pena. I aquesta nit us deixaré veure la sèrie. Elles són conegudes com a les tietes del poble, però són les fanàtiques de la sèrie que va sortir fa un mes a TV3, les Tresines. De fet, tot el dia estan fent de tresines. Què és aquest soroll? On són tants fills? Oh, les Tresines? Un altre cop? Sí! Ui! No convé això. Oh, quanta gent! Hola, bon dia a tothom! Que heu vingut a comprar cireres? Sí! O potser a veure l'entrevista que li faran al molt honorable Jordi Pujol? També. Esclar! Oi, però si és aquí! President! Bon dia, president! Les cireres les tenim al pati del darrere, que els collidors de bon matí estan collint cireres. Però no patiu, que en tindrem per tothom, que ha sigut molt bona collita aquest any. Isidret, tu creus que és hora de dutxar-te? Però no m'has dit que faries un mos, agafaries el Barreiros i te n'aniries al camp a buscar les... Vinga, de pressa, va, caça! Què passa? I has de buscar el pa per fer l'esmorzar per l'Isidret. Mare de Déu. Mira, amb això del Jordi Pujol, de la Champions, i que és el primer dia que venem cireres, se m'havia passat. Perdona, cunyada, vaig a buscar-lo de seguit vinc. Cony de dona! Vinga, seguit dona! Vas a parar. Atenció, sisplau, seguidament realitzarem l'entrada a la masia. Primer les personalitats i després vostès, entesos? Entesos? Perfecte, Anna. Però amb això de la Champions estem molt contents, no? Vinga, Barça! Barça! Me cago en la mano. A veure,
sin man que pierda. Con o sin champiñón. Ya, eso ya es bueno. ¡Escucha! ¿Qué pasa? ¡Soy el Madrillo! Tenemos muy buenos jugadores, Mira, Butraguaño, Zamorano y el Luis Enrique. Que aquest mai deixarà el Madrid, mai. El merengue fins la mèdula, com ha de ser. Hòstia! Anna! El meu amor platònic. Què fa per aquí? Cultura? Xusma! Tu! No m'ho puc creure, això. Xusma. Però tu coneixes a l'Anna? Però de què la coneixes? Ella estudiava periodismo a la Universitat Pompeu Fabra. Tu també? Sí, jo també. I jo en aquella època treballava de... De què? Pues això la conec. De la uni, la conec. De la uni. I fèiem teatre junts! Tu teatre? Sí, jo teatre. No t'imagino. Ella feia, jo feia de Romeu i ella de Julieta. Em vaig enamorar i no vaig tenir temps de dir-li. Maria, nena, vés a veure si ve la iaia, que després rondinarà que faig tard. Però jo abans haig d'esmorzar, si no la màquina no tira. Sí, David, vaig de seguida. Segur que s'haurà trobat algú. Ja saps com li he de xerrar. Sí. Adéu, germana. Vine aquí! Vine aquí! No tens un altre lloc millor per anar a jugar a futbol? Portes tot el matí donant per cul amb la pilota. Pere, deixa que jugui el nen. Per un moment es pensa que és el Koeman. Susi? Sí, Koeman. Nen, portes la terra donant per sac. La policia... Vosaltres sí. Mireu qui ha vingut a comprar cireres. La Pilarín Vallès. La Pilarín. La Pilarín. Hola, Maria Pau! Jo he vingut perquè és la meva amiga i em va dir que a Santa Coloma de Cervelló hi ha la cirera més bona de tot el Pla Llobregat. Que maco! Ja sabeu que a Santa Coloma de Cervelló hi ha la cirera millor. Que maco! ¡Yo soy del Becky! ¡El del Madrid! Gràcies, Josep, gràcies. Buenos días. Johan, ¿cómo estás, Johan? Yo no me imagino. Hola, buenos días. ¿Es aquí donde se compran los cervezas? Sí, no sé quin preu estan. El soci no se'l pot enganyar, eh? No. Senyor Núñez, senyor Cruyff, però quina sorpresa, no us esperàvem. Cruyff, tenim un nom que sap tothom! Barça! Va, som-hi, entrem en directe. No, cap aquí. Sorpresa en majúscules. Avui ens trobem a la Fira de la Joia Vermella, la cirera d'un poblet del Baix Llobregat, quan de sobte apareix l'entrenador del Barça, el señor Johan Cruyff. Bon dia. Hola, este es uno. A mí me gustan mucho las cerezas. Y el señor el presi me ha dicho, yo te acompaño, Johan.
Y aquí estamos, este es uno. Senyor Josep Llit Núñez, és un detall d'honestitat i humilitat acompanyant el senyor Johan després d'haver guanyat la primera Champions a comprar cireres, oi? Sí, gràcies, sí. El Cruyff no se'n pot enganyar, tampoc. Mira, que després de guanyar la Champions, doncs em dic que l'ha acompanyat a menjar la fruita que més li agrada, que són les cireres. Per això, per tant, avui estem aquí a Sant Climent de Llobregat. Senyor Johan Cruyff, en uns moments farem una entrevista al molt honorable president de la Generalitat. ¿Sería usted y el presidente tan amables de acompañarnos? Si al final de la entrevista tengo cerezas, que eso para el venido. No hay problema, esto es un gusto. Bé, doncs heu escoltat a l'ídol de l'afició barcelonista, la persona protagonista del deliri a Catalunya. Ens acompanyarà avui amb l'entrevista amb el president de la Generalitat i els altres convidats per parlar del Barça, de les Olimpiades i, com no, de cireres. Mari Pau Huguet, TV3, Santa Coloma de Cervelló. Niño, pasa pelota. Ay, mira, Presi, un rubito como Koeman. Este es uno. Escolta, president, estem a Santa Coloma de Cervelló. Sí, sí. Perdoneu, a quin preu estan les cireres? Suposo que no les haurem de pagar, oi? El que té por l'estat fan gent conegut arreu per les cireres, les millors de Santa Coloma de Cervelló. Villareta, Villareta, família Villareta, no em queda les cireres d'aquestes terres. Villareta, Villareta, que la festa es mantingui amb teatre de gra. Seguidament començarem l'entrevista amb el molt honorable president de la Generalitat de Catalunya. Ens hi preguem silenci, sisplau. Gràcies. Bé, doncs com ja heu escoltat, començarem l'entrevista i heu de fer cas al regidor del programa i al càmera. Tranquils, que és molt fàcil. Ell posarà uns cartells i heu de fer tot el que ens digui. Doncs moltes gràcies, silenci, sisplau, i comencem en... 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1... Estem a l'aire, Estem a l'aire. Al aire libre, para ser sincero, no que jo. Bon dia. Avui ens trobem en Santa Coloma de Cervelló, on s'està celebrant la 7a mostra de la cirera. I tenim uns invitats molt especials, com per exemple el president de la Generalitat, el senyor Jordi Pujol. Bon dia. Bon dia, Mari Pau. Bon dia, Catalunya. També tenim com a convidats i agraïm la seva presència a Montserrat Cavaller. Hola! Ens trobem aquí a l'alcalde del poble, Pilarín Vallès, i el senyor Antonio Rebollo. Com a sorpresa d'últim moment, tenim a l'entrenador del Futbol Club Barcelona, el senyor Johan Cruyff. Bon dia. Hola, Maripaz. Un placer, Maripaz Huguet. En un momento dado, campeones de Europa, Un poco de entusiasmo, coño. Senyor Jordi Pujol, Catalunya està de moda. Això, políticament parlant, és molt bona notícia, oi? Això no toca ara. La política està en tercer, quart lloc, és igual. Senyor Josep Llit Núñez, ens va prometre la Champions, i tenia raó, aquí la tenim, oi? I tant, sí. Un plaer que ser aquí Santa Coloma de Cervelló, no, de Gramenet, no. Cervelo, Presi, Cervelo. De Santa Coloma de Cervelo, sí. Senyor Antonio Rebollo, ¿está usted nerviós per ser la persona responsable d'encendre el PBT? Espero que donde ponga el ojo, ponga la flecha.
Pero ¿y si fallo? No lo he pensado. Hostia, ¿y si fallo? Continuarem amb anuncis. Continuarem amb aquesta entrevista que promet ser molt diferent. Anem amb anuncis. 2 minuts de paro i continuarem d'aquí un moment, Susma! No et moguis! T'hem reconegut! Mans enlaire! De genolls! Pues Carlita, és un atemptat! És un delinqüent a sou! Que ningú es mogui i tot anirà bé! És un delinqüent molt perillós! Va començar a la universitat Pompeu Fabra com a carterista, atracant pijos, estudiants de periodisme. Sí, però vaig atracar l'Anna, la xufada del Puyol aquest, per amor, per poder acercarme y dir-li lo que siento por ella. Perdona, però què insinues? Que jo no soc pija, val? O sigui, a veure, només per viure a Pedralbes, tenir una casa a Puigcerdà i un lloc a Formentera, o sigui, pija. Pija jo. Això és un col·laborat! Estàs detingut! Mans a l'aire! Siempre has estado el meu amor platónico. És més bonica que la Girarda. Tornem a començar, En directe? En directe, sí. Silenci, tornem en directe. Tornem a ser aquí en directe en aquest poblet del Baix Llobregat, amb un ambient molt ambientat, sí. Ho havíem deixat en que... Te quiero, collons! I també te quiero en castellano, català. Anna, és la nineta dels meus ulls. No es cierto, ángel de amor, que en esta apartada orilla más pura la luna brilla y se respira mejor. Esta aura que vaga, llena de los sencillos olores de las campesinas flores que brotan en la orilla. Esa agua limpia y serena que atraviesa sin temor. La barca del pescador que espera cantando el día. ¿No es cierto, paloma mía, que están respirando amor? Y estas palabras que están filtrando insensiblemente en tu corazón, ya pendientes de los labios de Don Juan, no, de Don Chusma, y que están inflamando en su interior un fuego germinador no encendido todavía. ¿No es cierto, estrella mía, que están respirando amor? És una escena de Don Juan Tenorio. Bé, terminem aquesta entrevista amb un final molt sorprenent. Tan sorprenent com és aquesta festa a un poblet del Baix Llobregat. Maripau Huguet, TV3, Santa Coloma de... Cervelló! Ara sí! Ara sí, Es el més bonic que m'han dit en la vida. T'estimo, te quiero en castellano. ¡Oh! ¡Ana! ¡Te quiero! ¡Ay, que me caigo! ¡Niño! ¿Dónde está el niño? Tienes un toque de pelota muy especial. ¿Cómo te llamas? Leo Messi! Con este nombre nunca serás un buen jugador de fútbol.